I avui participar en el debat dels temes de comunicació de que ahir va tindre una reunió amb bastants partits polítics, no tots, però van haver no van vindre, sobre una proposta que han fet a tots els partits polítics de cara a la campanya electoral que poden introduir uns punts. Este llibret que hem editat mitjor consta de 50 punts. Entonces, para facilitar-lo, la campanya electoral va reunir-nos ahir i ens va aparèixer tots molt bé i van sortir molt satisfets. Ens va aparèixer perfecta la proposició que els ha fet millor. I d'aquí, de llibret este, cada partit que agarra el que cregui més interessant. No és que volguéssim dirigir nosaltres la campanya electoral, ni molt menys. Cada un que la faci el millor que pugui en bé del poble. I després també tractar... No res. Efectivament, la reunió que vam tenir ahir va ser molt profitosa, molta gent. Cal remarcar que els partits que van vindre ahir van ser, són mineros, va vindre Esquerra Unida, Esquerra dels Verds, Esquerra Republicana i Ciutadans. Lamentem molt la no presència del PP, del PSOE, TVI i el Bloc, tot i que vam aviar-los a tota la convocatòria, com sempre fem, si no una cosa o l'altra general, ens havien anat tots. Però van vindre estos i els altres no van vindre. Com va dir Fernando, van venir a la televisió. Són propostes aquestes basades tot en la nostra base de dades que tenim de totes les propostes que han anat fent. Propostes que al llarg dels anys, del temps, no 4 anys només, han anat fent i han anat acumulant. I això vam fer un llistat i vam treure això. Estem molt contents de com us ha quedat, que aquí toquem tots els temes, des d'educació, urbanisme, esports i demés, i abans de fer una ullada. Això penjarem, n'hi ha que remarcar que això penjarem a la pàgina web en la qual està a disposició tot aquest que vulgui. De llibre n'hem fet un poquet per repartir-los a la premsa, als partits polítics, als afiliats nostres, als nostres socis i a un més. Però ha sigut una edició. I quedem això, el company, que això no són proposicions obertes, estan obertes a aquells que vulgui millorar-les, estan obertes a la participació i al desenvolupament de qui vulgui. No és una cosa que és una cosa tancada, ni molt menys, sinó que això pot estar modificat amb la seva història. I com vam dir ahir també, és una cosa que remarquem, que això tot se va en el mateix, i el que nosaltres esperem que sigui el govern municipal que entrarà ara. Que la participació ciutadana sigui real i que gent que sigui senya d'identitat del futur govern municipal de Vinaròs, no com l'ha tingut en aquest últim govern municipal, que ens ha fet fora de moltes coses i moltes coses que estan aquí no ens han pogut preguntar ells perquè ens han tallat la línia que teníem de preguntar al ple. Nosaltres fem preguntes al ple i l'Ajuntament de Vinaròs, com ens va agafar i ens va dir que ens va declarar no gratos, ja no ens contesta ni res. Per tant, això és una cosa conseqüència de l'altra. I si voleu una pregunta sobre el tema este? Pareixia que ara surt també una nova formació, no sé què es presentarà, que és Vox, també us ficareu en contacte. No us he ficat en contacte amb Vox, perquè justament ens vam enterar ahir per un mitjà de comunicació que no sabíem que se presentava a l'alcaldia. Perquè nosaltres ens hem ficat en contacte amb tots els que es presenten a l'alcaldia i desconeixíem que Vox se presentava. De totes formes, no tindrem inconvenient si es podem mobilitzar de fer-los arribar amb aquestes propostes. Perquè per l'associació de Lles Mitjor són tots igual, tots els partits polítics igual. Això ho hem remarcat sempre. Igual per informar que per reivindicar. Sí, és que efectivament, nosaltres això, tant si ells se volen contactar amb nosaltres com nosaltres no tenim cap problema. És tot una cosa que nosaltres hem pensat. Nosaltres, com sempre, diem que nosaltres seguirem sent l'esperit crític que es caracteritza. Per tant, estigui aquí, estigui l'Ajuntament, nosaltres seguirem la nostra feina. Nosaltres vam dir que ojalà tot l'esperit que vam veure ahir de col·laboració i de percepció
que siguin, quan nosaltres diguem alguna cosa o altra, que siguin resultats de la mateixa manera. Però justament els que no van acudir són els que tenen responsabilitat de govern. Ells deuen saber més, o potser no sabien que el que volien molt donar. I entès que el PSOE tenia interès en l'interès. No va comunicar res. No va dir res, no va dir res. Jo crec que, bueno, si ells entren a la base de dades, això. Una altra cosa, senyor Xavier. Això, nosaltres, dins del que cap, hem volgut donar un punt de sortida a les eleccions municipals. Portant damunt la taula no un debat de persones, sinó el debat de propostes, de problemes que tenim als pobles reals. Debat de propostes que són les que realment interessen al poble. Perquè a qui li interessa si un és més guapo o més feo, si està més preparat o menys. Però és molt important que aquí parlem dels desnonaments, dels locals, dels judicis pendents que és l'Ajuntament, dels municipals, o sigui, de tots els temes de la platja, del port, del passeig. Jo crec que a la gent li interessa que parlen de temes d'estos que són concrets. I nosaltres hem volgut posar a la taula aquests temes. Que us arrepleguen, estupendo. Que no us arrepleguen? A l'hora de votació s'ha de resultar. Nosaltres volem col·laborar i com a tal ens hem integrat i hem volgut donar el primer pas perquè la gent ho sàpiga.